sé que fuiste tú el que te fuiste tú. Y si Madrid se queda sola, sé que fuiste tú. I no me importa si vas... És que jo aprenent-me codis de TikTok realment sí que la idea fa patir. Repetiries? Amb algun guionista que t'hagis zumbat? Només me n'he zumbat 2, no? Bueno, però dius no em tornaré a follar cap altre guionista. Els De nou? O sigui, els exnòvios que tinc allà me'ls tornaria a follar, són molt guapos. Jo estic molt a favor de follar-se exnòvios. Ara no, Ara no, que tinc un... Uf. Clar, hi puc fer preguntar el que vulgui, eh? El que vulguis. Vols que comenci? Explico primer, estem gravant? Vale. Volíem fer un consultori, com els que vam fer al YouTube d'adolescents, però hem arribat a la conclusió que les vostres consultes i els vostres problemes són sempre els mateixos, així que els teniu resolts allà, no? Exacte, que en realitat no passa res, o sigui, no us ho diem com a cosa dolenta, no vol dir que la vostra vida sigui poc interessant, a nosaltres també ens passen els mateixos problemes constantment, és la vida, és l'existència humana. De fet, tu has dit que per això a les sèries sempre passa el mateix. Vull dir, Tot el rato. Bueno, les pel·lícules també el mateix, algú se li mor la mare, es torna un heroi i algú fin de la li pel·lícula. posa els cuernos, o sigui, en realitat és tot el rato la mateixa trama. Ja ho sabem que us agrada el vostre amic de classe, ja ho sabem que us agrada el nòvio de l'amiga vostra. No sabeu com dir-li al vostre millor amic que esteu enamorats d'ell. Us heu enamorat d'Erasmus, us voleu follar la vostra profe de mates, us voleu follar el vostre company de pis, etc. Tots aquests dubtes resolts als consultoris d'adolescent. Està tot resolt allà, és universal. Però hem pensat que podem fer una cosa molt millor, que és parlar de nosaltres mateixos. Un segundet, sisplau. Hola? Buenas, técnico de Movistar. Disculpa, eh? No, tot és això. Estoy trabajando, diu el fill de puta. Bueno, què quedem? Tu m'has dit que vaig aprendre a fer vídeos com si fos la meva feina. Ja, és veritat, estem treballant. Home... Bueno, el que deia, que hem decidit que parlarem de nosaltres mateixos, que en realitat és molt més interessant i en el fons també es parla de tots vosaltres, perquè l'experiència és col·lectiva sempre, no? I perquè ho farem fent una cosa que us anirà bé a totes les persones que teniu ganes de lligar i no sabeu com fer-ho, voleu estratègia, és el joc de les preguntes. El joc de les 5 preguntes, perquè el joc de les preguntes és un infinit estrany que no acaba d'anar bé. Llavors és millor com acotar-ho i dir 5 preguntes, tothom té 5 preguntes i llavors fas una. Jo només us diré que em vaig enamorar del meu nòvio actual fent aquest joc. Sí, i jo crec que les preguntes que ens farem amb la Xuli no seran ben bé de filtreig. Hem passat aquesta etapa, no gràcies a Déu. Quin és el teu gelat preferit? No, però jo, per exemple, preguntes que us recomano de fer si esteu en una cita i jugueu a aquest joc. Avui ens farem un petó. Uau, però aquesta ja és l'última. Ja, en realitat sí. Aquesta és l'última. En realitat sí. Abans has d'anar a preguntes, que és el que sé. Sí. Una cosa que t'agradi molt de tu i una que no. Així com dius com... Sí. Saps? Aquesta està molt bé, perquè són dos en una. I de lligar. És que està bé, tenir cites té certa gràcia. O lligar per WhatsApp, també. Una mica de sexting amb algú que no coneixes gaire. És que he fet tan poc sexting. Sí, vaig fer una vegada sexting. I vas dir fins aquí. Durant el confinament. A sobre era amb una fan. Això... Però una fan des dels principis. Saps el monòleg de Montigalà que vaig fer? Sí. No sé si vas venir. Crec que sí. Doncs ella va venir allà. I vas dir, toca veure-li les tetes. No, ella va començar i jo em vaig prestar, però no va ser agradable. Perquè em sentia com brut malament. Bueno. No seran preguntes sexis, perquè, com ja hem dit, hem superat l'etapa d'agradar-nos, gràcies a Déu, però seran preguntes, almenys les meves, amb una mica, que dirien els castellans, quisquilloses. Sí, mentre la Juliana es preparava les preguntes i preparava les càmeres, no me n'he sortit perquè, mireu, tenim aquesta càmera i aquesta, clar. El protagonista és ell, sempre. Fa de mal fer, perquè hi ha una que no té bateria i he perdut les bateries, he perdut els carregadors, es perd tot. Però a mi no m'importa que no em veieu tan bé. No, només posarem aquesta. Vols que comenci jo fent-te les preguntes? Com ho desbloquegem, això? Tu fas una i jo faig una. Vale, primer m'has de respondre, eh? Primer responc, i llavors, i quan et respongui també pensaré quina és la pregunta que et faig a tu. Vale, la meva primera pregunta, Joan Grivé, comencem així tranquil·lets, en realitat tampoc són tan fortes, t'he de dir, però la primera és, qui creus que és la persona amb més potencial d'Internet Catalunya i per què? En Jerry. De veritat? No, és broma. Hijo, pobre Jerry. Vull dir, un petó, saps? Però no ho entenia. Hòstia. Més potencial, podria dir-te tu. Saps? Perquè ets la més potent. Bueno, si ho penses. Sí, però em sembla... no vol dir ser la més potent ara, eh? Sí, em sembla més potencial. Jo no penso que sigui jo. En Julen ho està fent molt bé, amb les cançonetes. No et podria dir no tinc com un saps? Marcat. M'agrada molt la filòloga de Guàrdia. És una tia que fot molts vídeos, però és una cosa molt específica.
Realment és una mica de nínxol el que fa. Potser diria en Julen. De fet, em va enviar... Quan vam demanar les consultes, ell va dir quan podré venir jo, no sé què. Que vingui quan vulgui, està convidat. Vine, Julen. Com estic convidant gent a té casa, eh? Convida'ls. Vull fer un podcast i no sé com gestionar-ho. Que aquest vídeo sortirà després de que hagi sortit el vídeo de l'Andreu Joanola, que encara jo no he vist. On ja s'hauran dit grans veritats. S'hauran dit... És que el tio va anar amb el ganivet, el cabron. Que és com s'ha d'anar sempre. Tu estàs a favor, oi? D'anar amb el ganivet? De que digui les veritats? Molt a favor de dir sempre les veritats, perquè és l'únic que ens queda. Bueno, jo crec que és la Berta Roca. A Berta Roca. Clarament, a més. O sigui, però què fa la Berta Roca? TikTok. Pues la Berta Molt TikTok, Roca fa no? moltes coses i o sigui, jo crec que hi ha moltes coses que fan que sigui la persona amb més potencial d'internet Catalunya. És una persona que és la persona que millor funciona a TikTok i això és molt important ara mateix perquè el millor futur que el és el Walter. TikTok. Millor que el Walter i sobretot amb més profunditat i amb més projecció de futur, jo crec. Perquè lo del Walter... Perquè lo del Walter és una cosa molt específica que pot funcionar molt, o sigui, quan la teva arma és el show i la cosa així com extravagant, funciona molt una estona, però després deixa de funcionar perquè no hi ha fondo. En canvi, la Berta té molt de fondo, crec que té moltes coses a dir. I és bona comunicadora. O sigui, a la gent li agrada tot, exacte. O sigui, la cosa és que té moltes eines, saps? I té moltes vessants. I ho fa molt bé realment i està a la xarxa, que és més important, però a més també funciona a YouTube, també funciona a Instagram i sobretot una cosa que es nota molt de la Berta és que la Berta fa vídeos des de que és minúscula i a YouTube ja, i sent relativament coneguda. Llavors jo crec que això és una cosa que es nota molt perquè és una tia que domina molt el món d'internet i se li nota. I a part, jo que conec gent que ha treballat amb ella, és fàcil treballar amb ella... Se la veu que és humil i a més és molt genuïna, que sempre ho diem en Joan i jo, el més important per triomfar a les xarxes és tenir veritat i carisma, i la Berta té aquestes coses, o sigui que jo crec que... Però a sobre té la part tècnica també que es nota que és una tia que s'ho curra. Mira. Un petó, Berta Roca, la puta ama! Ara que ja li hem fet un cunilingus, ara que la Berta se'ns ha corregut a la boca, podem continuar amb el vídeo. Un momentet, mira, Mira el de Llonsis, mira. Què? Bueno, és que... Què? Detallets! Són detalls! Bueno, Són detalls, fa més goig, així. Clar, ara passa una cosa. I és que tu també t'has fet la pregunta. Però és que a més és trampa que tu... O sigui, això és una norma bàsica. No es pot respondre ni tu ni fer la mateixa pregunta com a contraatacant. No es pot, és una trampa baratíssima. Jo li he respost perquè m'ha semblat que jo tenia més raó que tu. I per això l'he volgut dir, la meva opinió, perquè creia que era millor que la teva. Jo és que no me'n recordava de la Berta. És molt fort que no te'n recordessis. És veritat que el Julen també està molt bé. Sí. Però és més nínxol, potser. En fi. Sí. Però toca la guitarra. I és guapo. I això ven molt. La Berta també és maca. També és molt guapo. A veure, vale, em toca a mi. És també doble, una mica, Vale. És una experiència molt bona que recordis que has viscut gràcies o a través del social media Vale. i una tèrbola. Hi ha un grup que es diu de Sousa, que són mallorquins o menorquins, ara no ho sé, perdoneu-me, balears, que hi ha una frase que diu: la meva sort i el meu deliri sempre ha estat tenir-te a prop, que és una mica la meva relació amb les xarxes socials, perquè és la meva sort però també és el meu màxim madness, o sigui, perquè et tornes molt boig i tu ho dius molts cops que odies les xarxes socials i és que és així, jo també. Les coses, o sigui, no recordo cap cosa específica bona de les xarxes concreta de dir aquest dia, en aquest instant. Sí, em però podries això està molt bé. Em podries dir el dia que vaig conèixer la Pilarín. He estat a punt, però és que en realitat no, perquè en realitat les coses més bones que m'ha donat la ràdio és la meva vida actual, que totes les coses bones que jo tinc, o les coses que més bones, o les coses que més feliç em fan i que fan que jo estigui tranquil·la, que són tenir un grup d'amics que m'estima i em cuida. Gent, o sigui, enamorar-me, o sigui, una estabilitat econòmica, un lloc on viure i una tranquil·litat i una pau mental que em proporciona les xarxes socials i que m'ha donat les xarxes socials. Tu. Gràcies. Agafa el telèfon, sisplau. Vale, ara t'obro. Ja no es pot fer un speech tranquil·la. És molt fort. Home, el wifi, nena, el wifi. Una dosi de wasabi. Na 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 na. Anàvem pel bèstia. Ai, jo tenia una repregunta a fer-te boníssima. Vale, jo anava a dir-te la cosa dolenta. És veritat, debat. Un momentet, abans que em diguis les coses dolentes. Mirem quanta estona t'hi passes. El mòbil? El mòbil. 6 hores? Ara ho sabrem. Moltíssimes, no ho vull saber. Prefereixo no saber-ho, moltes. Des que tinc TikTok, moltes més. O sigui, és molt fort perquè quan no tinc TikTok potser passo 4 hores. I des que tinc TikTok, com que em passo 4 al TikTok, 8. Ara ho mirarem. Temps 2. Avui porto, mira, mitjana diària 5:23. Quines coses? Pots deixar-me aquí i et toco? Sí.
Xararan... Oh, 6:22. Mitjana diària 6:22. El dilluns, per exemple. Anem a veure. Hòstia, sí. El TikTok. TikTok. Molt. 2 hores 2 minuts. El dilluns. Instagram, 1 hora 53 minuts. Anem a mirar jo, perquè clar, no vull quedar jo com el... Madness absoluta. Ui, linterna oberta. Ara et dono... En la meva defensa diré que... És la meva feina! Jo ho dic, eh? No, anava a dir que quan tinc que fer molta feina del col·le passo moltes més hores. Perquè vaig a la biblio, estic avorrida com una ostra i llavors passo molta estona al mòbil perquè estic en plan vull fer coses, no sé què fer i llavors miro molt el telèfon. Ah, vale. Mira, jo mitjana diària 4 hores amb 14 Bueno, un tio minuts. desconnectat. Bueno, Al meu costat un tio sa del cap. Jo estic intentant solucionar-ho, és molt difícil, sóc molt addicta. mira, dilluns, 1 hora i 50 al YouTube. Però això està bé, perquè vol dir que mires... Bueno, és diferent per mi, és un consum que puc tolerar, saps? 1 hora i 28 al WhatsApp, 36 minuts al Google Chrome. Perquè fas tanta estona al Google Chrome. Mira porno. No crec que miro porno en 36 minuts, però Ja jo què és sé, massa, oi? potser notícies o Ja. polles en vinagre. 24 minuts al Twitter, 9 minuts a l'Instagram. 9 minuts. Pobre Diu que Instagram. passa de tot. Pobre Diu Instagram. que passa de tot. Pobre Instagram, Ai, eh? senyor, quin patir. Ai, sí, oi? Sí, la veritat. Mira, l'Instagram sempre... no, mira, el dimarts vaig estar 1 hora i 17, m'hi vaig reconciliar. Bueno, va tocar, s'havia de compensar. Som uns addictes, no passa res, jo molt. Jo som molt, unes- molt addicta, unes yonques. Molt addicta. Però sí que això que estava dient abans, que la meva vida, o sigui, totes les coses bones són gràcies a internet. Ja. Gairebé també estic- totes, menys la meva família i la Rita, totes són gràcies a internet. I l'altre dia estava en una taula de gent, que ara jo considero molt amiga, i pensava, és que jo tota aquesta gent la conec gràcies a internet, és molt fort. És el millor. I les coses dolentes, en realitat a mi el que més em molesta en general és com que jo ara tinc el pànic i la sensació que mai em podré relacionar amb la gent d'una forma normal perquè tota la meva vida està a internet, perquè tu em coneixes i encara que no sàpigues qui ets, de seguida ho descobreixes o busques Juliana Canet al Google i saps que tinc 3 germans, que estic estudiant a la Universitat Oberta de Catalunya, llavors a mi això em posa nerviosa perquè parteixes de punts diferents de coneixença amb la gent. I perquè tens seguidors, perquè el sol fet de tenir seguidors a vegades hi ha gent que t'ho prejutja, eh? No començo de zero amb ningú i això em posa trista. Ja, això sí. Bueno, és anar a un altre lloc. És tan fàcil com creuar la frontera de Catalunya, o que hi ha gent, Espanya. que hi ha gent que realment o sigui, que jo tinc molts amics que he fet després i que no passa res. I que no Però tenen, tinc la i que no paranoia. tenen ulls de rata. I que no tenen ulls de Tu ets rata. expert en ulls de rata. Hi ha molts ulls de rata pel món, és molt greu. Què vol dir Però ulls de rata? Gent que té els ulls disparats. O sigui, gent que es nota molt que s'està acostant a tu per una cosa molt concreta. I no necessàriament has de ser relativament conegut perquè algú se t'acosti amb ulls de rata, eh? O sigui, els ulls de rata estan per tot arreu infestant la nostra societat. Surten... Bueno, que són persones realment. Són No són persones, els ulls sueltos, són persones que són tenen ulls de persones amb rata. els ulls com bojos. Però bueno. I a més que se'ls nota literalment a la Que mirada. vull dir que tu veus que quan, per exemple, arriba el teu aniversari i estàs a punt de fer una festa de cumple i de cop i volta hi ha gent que es fa super simpàtic amb tu i no sé què, Sí, quan ja has amb els convidat als teus amics perquè volen anar a la festa, Sí, estan sortint els seus ulls de rata. ulls de rata. Però bueno. Em toca preguntar-te. Yes! Tiririri! Ojo, he fet una pregunta prou decent i ha donat una miqueta de tema, temps d'ús del mòbil. Mira, la meva segona pregunta és quina creus que hauria de ser l'estratègia de Catalunya Ràdio per superar RAC1? Hòstia, no ho sé. Jo volia que insultessis Catalunya Ràdio. Quina és la teva forma preferida de desplaçar-te? En diferents àmbits. Pots... Saps, rotllo, com et mola anar pels puestos? Vale, caminant i en cotxe. Si estic a Barcelona caminant, encara que... O sigui, jo visc a 50 minuts caminant de la ràdio, context. Cada dia els faig anant i tornant. Tota la diagonal. Tota la diagonal, pa. I I m'agrada què fas? molt. Auriculars i... Podcast. Podcast? I ràdio. Quin podcast? Escolto bastant Enric Vila i Marina Porres, escolto bastant La Illa de Maians, escolto Les Golfes, escolto el suplement, el recupero bastant en podcast, moltes coses i moltes seccions que penso que són bones, i llavors sobretot escolto molt la ràdio en directe, sobretot al matí, Què escoltes? RAC1 normalment. Alguna vegada en Catalunya Ràdio, també fan coses que estan bé. Com quines coses dius? Hosti, això està molt guapo, de O sigui, el que Catalunya passa és que a mi Ràdio. m'agrada molt la tertúlia que fan a RAC1, saps? Home, és que els dilluns a RAC1. És una merda. No t'agraden? M'avorreix com una ostra, perquè és una... O sigui, perquè que hi hagi el Pablo Iglesias allà no hi pinta res, la Mònica... A mi No m'encanta la t'importa Mònica l'opinió, i me l'estimo, però no hi pinta No res. t'importa l'opinió. Per què no? Si a mi és el que a mi em mola, tio, Pablo O sigui, Iglesias a i mi- Mònica a mi la Terribas. sensació que tinc... No, perquè no hi ha cap mena de confrontació real. No hi ha opinions diverses. Són gent que pensa absolutament el mateix, gent, a més, que idolatra Pablo Iglesias d'una manera o una altra, per molt que facin veure que Pablo pensen Iglesias, el mateix, Pablo Iglesias, lo bon dia. mateix,
per mi és terrible, perquè en Bon realitat dia, és com Jordi. gent dient que opina el mateix i llavors el Pablo posant algun pro i els catalans acomplexats dient té raó el Pablo, no sé què, vale, tal, i ja està. I vull dir, la Mònica és molt bona periodista, però no és opinadora, penso. Vull dir, no... A mi m'agrada perquè m'agrada la seva veu i perquè em cau bé la Mònica, però com a tertuliana... Caminant, Caminant. I llavors m'agrada molt conduir, però ho faig molt poc. Jo no, sembla una merda de pregunta. Però hi ha fondo! Jo no vaig insultar-te si em deies taxi. Ah, no, jo he deixat els taxis. En sèrio. Per què? Perquè és que jo vaig tenir una època que, com que anava molt amb taxi. Però perquè arribava molta hora a tot arreu i llavors ja, ara quan tinc una rutina establerta i estic bé, vaig amb temps i llavors vaig caminant. I si no, bici. Tiririri! Em toca respondre pregunta. Com et veus d'aquí 5 anys laboralment i personal parlant? Uau. Bé, ves! Sí, jo crec que sí. 1. No ho sé. 2! No, he dit que no ho sé. No dic... A veure, un cop em foti criar... Ja no pares, un cop ja hi ets. Ja no, però jo crec que sí. Va. Jo crec que hi haurà canalla amb 5 anys si les coses van bé. A nivell professional, jo em segueixo veient en els mitjans. Amb una cosa o l'altra, convencionals o no tant. Vaja, espero. No sé, potser fent programes que es graven i llavors surten, que a mi m'agradaria molt. Vaja, això no és com m'hi veig, perquè puc veure'm sol, trist, sense cap mena de cosa que... No. Saps? Però jo crec que estaré Sí, la pregunta treballant. és per què estàs treballant... O sigui, jo crec que tothom treballa pensant en el futur i intentant alimentar el que volem que sigui el nostre futur. Llavors, tu per quin futur estàs lluitant, saps? Uf. Pues per això, no? Per Sí. tenir la teva pròpia cosa, però... Sí, a mi m'agradaria, per exemple, des de fer un programa que es gravés durant 2 mesos al Pirineu, anant per allà, buscant mogudes, parlant amb gent, estil Natura Sàvia. Bueno, Una mica. Natura Sàvia era molt a plató. Però Bueno, estaven a plató, però també estaven fora. Com a fora i fent coses. No, i jo ho veig més... no natural franc, perquè tampoc sóc un friqui dels bitxos, però fa molt temps que tinc un projecte que és anar per la muntanya buscant impactes negatius que hagi fet la societat allà i resolent-los. I per aquí trobàvem amb el camí amb persones, no sé què, un foraster environmental friendly, molaria fer-lo. En realitat, dedicant-te a la comunicació, però des de la perspectiva medioambiental de tio... Però amb entreteniment, Vale. O si no, més també... risa que informació, però amb informació una mica, però més... Sí, suggerir, no dir. Jo soc Vale. aquest partidari de suggerir coses. O també, que sé, molaria presentar un late com un loco. Vale. També, no sé si d'aquí 5 anys ho aconseguiré, però... I si no funciona gens de cop i volta al món... O sigui, si de cop i volta l'any que ve no et truca ningú per coses de xarxes ni de res i zero ingressos d'això... No crec que em truquin, perquè la gent no... Truques tu, normalment. Truco jo, Que ningú t'agafa. Que tens 0 propostes. Doncs també m'agradaria molt fotre-li... També construir-m'ho jo, doncs per exemple, està monitoritzant un espai a nivell de com a ambientòleg. Doncs, per exemple, aquí a la zona de Sant Esteve, la zona del Circ Creek i el terreny que té, doncs intentar aconseguir una subvenció per fer un inventari d'espècies. Doncs llavors el que tinc clar és que jo tot el que faci com a científic ho vull comunicar a la societat. No vull comunicar-ho a altres científics, que també s'ha de fer, però de tant en tant dir, doncs mira, hem trobat això, hòstia, mireu el gaig aquest que tinc aquí, que se m'ha menjat. Ser ambientòleg, clar, també. És que vull dir... I personalment, en aquesta casa, en aquest poble, o sigui, tu et segueixes projectant aquí 100%. O sigui, tu t'imagines els teus nens jugant en aquesta sala. Aquí no, aquí es treballa, Però ja m'entenc. Però sí. Vale. Sí. I els teus nens sortiran als teus vídeos, se'ls hi veurà la cara? No. Vale. Molt bé. Ja està, no tinc més preguntes. O sigui, hi ha hagut moltes preguntes, perdó. Uau. I no puc preguntar-te i tu, oi? Si vols, sí, en realitat. Va, i tu? Jo d'aquí 5 anys tindré... Quants en tinc? Jo sé que ja tindré 31 ja, 23, 24, 25, 26, 27. Estaré a punt de fer 28 anys. Uau. No, 27. Quants en tens ara? Ara 22. Vale, però em fas 23 al gener. Sí. Pues ja està. El que és així. D'aquí 5 anys ja eres 27. A punt de fer-ne 28. Em moro. A mi m'agradaria, sí, o estar embarassada o un bebè... O sigui, en realitat el meu problema és que la vida professional no m'importa gens. O sigui, per mi el meu centre és la meva vida personal i llavors la professional és supervivència pura i dura.
com més fàcil sigui i com millor sigui, doncs millor. Vale, Però sí. el que més m'importa és la meva vida personal, que espero poder estar embarassada o poder estar començant un procés de gestació 5 anys! d'aquí 5 anys. D'aquí n'has d'haver acabat un, ja. No, és que depèn, és que Juli, tindré 27 anys. I què? Que depèn de l'acompanyant, que depèn de moltes coses. Que jo em dono marge. Ojalà tenir un bebè recent nascut, perquè als 26 o així m'agradaria tenir-ne un. Però també em dono marge perquè no em vull posar pressió i perquè mai se sap i perquè són molt difícils les coses i a mi em falten moltes coses per fer abans de poder tenir bebès. Llavors també no passa res si estic gestant. Jo és que el vull que anem coordinats. Però el segon serà el meu primer, és la vida també. Ens portem 5 anys, ja és això. 5 anys ens portem? 4? Tu del 95, tu del 99. 4. Bueno, ja és això. I no et preocupa el futur dels nostres fills? No, gens. És que jo vaig estar escoltant una tertúlia boníssima, que no sé si era Catalunya Ràdio o RAC1, segurament era RAC1, de científics que parlaven de medi ambient. I llavors, tot i que jo ho sàpiga, dic, oi, pobrets que no tindran sol. No, a mi em fa patir molt. O sigui, sí que em fa patir, però és que em fa patir tot. Perquè em fa patir tot a tots nivells, em fa patir que siguin uns imbècils, perquè jo veig pares que considero sensacionals i els fills surten terribles, a la meva humil opinió. Penso que és molt difícil la criança en tots els aspectes, però és una cosa que sempre m'ha fet molta il·lusió, que és l'única cosa que de veritat vull a la vida. Llavors el que no faré és no tenir fills només per por a que exploti el món, o per por a que parlin castellà, o perquè el masclisme no sé què. Saps què et vull dir? És que és veritat. I mira que em poso en el pitjor i penso que probablement que s'acabarà el món, tothom parlarà castellà i ens seguirem matant. Què l'apagón? Apagón? L'apagón fa por, però bueno. Sí o no? Fa por perquè serà molt terrible. Jo penso que i potser hi serà el que però no m'agrada pensar-hi. Jo posats a... Disculpa, pensem una miqueta només. L'apagón. Sí, pandèmia. Apagón. Saps? Vull dir, ja són un seguit de conteixements. La cosa és que si passa l'apagón, voldrà dir que estem en un cercle. O sigui, serà molt determinant, crec, perquè voldrà dir de veritat que el món s'està acabant d'alguna manera. O sigui, perquè ja serà un segon senyal en molt poc temps de que les coses estan fallant molt. Llavors, o les coses es solucionen immediatament i es creen solucions immediates, o realment serà un senyal de tot això s'està destruint a poc. O ràpida, o no tan a poc. A poc, relatiu. Jo saps què em fa por? Que l'apagón... Saps que me'n vaig a Mèxic? Sí, et pilli allà, a puto allà? Mèxic. No et pillarà allà. A més allà no afecta, crec. És Europa. És Europa. Jo tampoc estic molt enterada, però bueno. Si no, em pio una barca als xinos i li foto. Suposo. No ho sé. Jo prefereixo no pensar-hi, estic molt atabalada amb aquest tema quan hi penso. Llavors no hi penso i ja està, la meva típica tàctica. Bueno, em compraré una lot. Jo ja tinc una ràdio de piles. Bueno, en tot cas, jo em veig fins abans del moment de criança probablement vivint a Barcelona, perquè és bonica Barcelona, perquè m'agrada, O sigui, tu et veus amb el bombo pintant. No, una mica abans, amb una mica de marge, saps? Però sí, em veig vivint bastant a Barcelona fins que no hi hagi un moment real de vale, volem tenir bebès. O vull tenir bebès, perquè tampoc, vull dir, si no hi ha senyor, doncs no hi ha senyor, no m'importa. I llavors, a mi el que m'agradaria professionalment és no necessàriament estar desvinculada dels mitjans, però poder estar perfectament desvinculada dels mitjans. Llavors, o sigui, a mi m'agrada imaginar-me un futur sense treballar als mitjans de comunicació, ni treballar a internet, ni dependre de res d'això. Que tot sigui capritxo si ho faig, amb una seccioneta o un vídeo de tant en tant perquè em fa il·lusió explicar com dono de mamar al meu fill. I llavors treballar al món editorial o ser professora d'universitat. És el pitjor de la teva vida actualment. El pitjor de la meva vida actualment. Jo. Però què? Les teves tendències autodestructives? Sí. Beure alcohol a les 11 del matí? No. No acostumo a fer. Algun cop sí que... Algunes nits bec whisky, un gotet. Per descansar, això va bé per la pell. No em foto una ampolla de whisky, però sí que una nit em faig un whisket. I a vegades dius, va, me'n faig 2 avui. Pam, dia de festa! Omplo el got, però clar, amb el primer ja... Home, és que el whisky tomba, I un dia em vaig despertar... Borratxo com una cuba. No, perquè m'havia vist un whisky i mig. No, em vaig despertar, deixem-ho així. I vaig veure a la tauleta aquell whisky. I vaig dir, me cago en Déu, això val una pasta. I m'ho vaig veure. Era molt d'hora, al dematí. No ho he tornat a fer. O sigui, creus que aquest tipus de tendències... No, com que tu m'has dit veure alcohol a les 11 del matí... Hi ha coses pitjor que això a la teva vida? Sí, sóc jo.
el tema a pensar que no estic a l'alçada o que si faig una cosa no m'anirà bé o pensar que totes les coses que he fet ja és el millor que he fet, sobretot amb els temes d'internet o programes, veure o pensar que no estic fent res que realment m'agradi i exitós, quan és probablement mentida, saps? Perquè, vull dir, tiro els projectes que vull tirar endavant, vaig fent les meves coses i per això m'han batabalant el tema que l'Instagram ja no l'utilitzi, que l'Instagram ja no funcioni. Jo m'aixeco a vegades pensant en això. I el primer que penso és com, hòstia, anem a mirar com... I em dic, no ho miris, saps? Tranquil, no passa res, hi ha altres coses. Doncs, però jo crec Tu contra el teu cap. Sí, jo com boicotejant-me. El meu auto boicot. L'Andreu Janola em va dir que li vaig... alguna cosa, com rotllo, parlant de fracàs, i em va dir, tu el que ets... Hola? Vale, vinc, un moment. També era un moment intens aquest, Era un moment intens. L'enganxarem. Estàveu parlant sobre el fracàs. Uau! Això, l'Andreu, Joanola o Gianola, crec que es diu Gianola, oi? Però li fa risa el tema de Joanola. Em va dir que era un fracassat, era un fracàs fent-me expectatives. Saps? Una mica rotllo, ei, jo vaig a fer aquest vídeo jugant al Minecraft i si no té 10.000 visites em ratllo. Saps? Em va dir que rotllo que els influencers tendim a fotre'ns unes expectatives de l'hòstia, que tot el que fem al principi ja ho ha de petar. I si no ho peta... Jo això també t'ho he dit moltes vegades, que tu vius ja, o sigui, tu vols fer un podcast i que aquest podcast sigui la cosa més exitosa del món, que et vinguin tots els sponsors de Catalunya i d'Espanya i del món a picar-te a la porta, en plan, volem patrocinar-te aquest podcast. Una a un, sisplau. I a més a mi, és una cosa que em sorprèn molt de tu perquè portes molts anys a internet i saps que en realitat les coses a internet funcionen. Tu comences, no ets res, ets una puta engruna, ets una puta llavor, llavors si la vas alimentant i la vas cuidant, va creixent i llavors arriba un dia que sí que tothom s'interessa per tu perquè ets la rosa més vella del jardí. Però si no treballes com un fill de puta, res passa. Ja. I llavors tu tot el rato vius en el futur i en el que podria ser, saps? Això sí que és veritat. Vale. Però que no passa res. Que o sigui, no passa res perquè sigui així. Només... Sí, la veritat és que porto un any amb molts trastos fent moltes coses, però no acaben de fer cap projecte allò que pugui fer, però mira, mica en mica vaig provant vaines. Vull dir, al final és això, i quan ets autònom i quan tu fas tot tu i quan no ho baixes a ningú, diguem, doncs... I que s'ha de provar també per saber què vols i per saber què encaixa, què no, què funciona. Sí, què funciona i què no. I què t'agrada i tot, vull dir que sí. I anar-ne aprenent. Sí, està clar. Em toca a mi, ara? Sí. Què m'has preguntat tu a mi? Dues. Jo t'he preguntat què és el pitjor de la teva vida. És com... no et puc preguntar a tu, que és que tu... Bueno, és que t'estàs copiant totes les preguntes, Joan. Sí, a veure, però bueno, és veritat, és terrible. Escolta, vale, què és el que més t'agrada fer? Del món? Actualment, allò que dius, doncs mira, dilluns tinc això amb Condé que t'hi cagues. A por ello. El que més m'agrada és fer de cangur a un nen que li faig de cangur a les tardes. Una tarda a la setmana. Això és el que més. I després m'agrada molt estar amb els meus amics, és la cosa que més m'agrada i és la cosa que més temps li vull dedicar, però costa molt. I, en conseqüència, estar a la ràdio m'agrada perquè és una cosa que obligatòriament faig cada dia i que estic amb els meus amics allà passant-m'ho bé. Llavors m'agrada realment molt i m'estructura molt al cap i m'estructura molt els dies, perquè és l'única cosa que tinc que fer obligatòria. Però el que més seria el nen. Sí, jo crec que ara és el que més il·lusió em fa. O sigui, jo em llevo, avui, per exemple, em toca, i jo m'he llevat avui ja amb una il·lusió i amb una cosa... I què faràs? És que depèn de lo pesat que estiguis ell. Normalment només juguem molt al parque i després li compro un cacaulat perquè em fa rabietes i no sé dir-li que no. Et diu, vull un cacaulat! Perquè un dia li vaig regalar un cacaulat i aleshores, com el gos, els conductistes, saps? Que és allò de que li dones menjar al gos i sempre piques la campaneta i llavors a partir d'aquell dia tu piques la campaneta i el gos saliva encara que no li donguis menjar. Vale, doncs a aquest nen li passa el mateix. Jo un dia li vaig comprar un cacaulat i ell va dir, vale, quan estem en aquesta plaça toca un cacaulat. Llavors, sempre que passem per la plaça, que hi hem de passar per anar a casa seva, comença a plorar, comença a cridar com un boig i llavors jo, com que no vull lluitar contra ell perquè el tinc 1 hora i mitja a la setmana i no val la pena, li dic, cacaulat. Per tu. Per tu. I ell em diu, gràcies! I jo dic, que mono. Mira, escolta, no està malament aquesta pregunta. L'única cosa que em fa feliç a mi en realitat és ser mare, per això jo vull ser-ho. O sigui, en realitat és tot el rato això, saps? És que per això hem vingut al món una miqueta.
Jo penso que sí, almenys jo. Mm. Jo tinc claríssim, i des de molt petita ho he sabut. Tot el que dic aquí són opinions personals. Això és així. Al Twitter, Ganes de posar això al Twitter. Tot el Opinions personals. No, seran d'un altre. És que... Imbècil, seran d'un altre les opinions. Doncs probablement, és que és veritat, és que la gent té opinions que no són seves. És molt fort això, la gent no té opinions. És que a part és mentida, Això saps? és mentida, no són opinions personals, són opinions d'altra gent, no teniu opinió pròpia. Que te l'has copiat, que primer has fet retweet, llavors has fet el tuit, i llavors has posat el retweet. Sabeu que la situació d'Afganistan... Calla! T'estàs copiant d'un tiktoker. No sap res d'Afganistan, igual que nosaltres. Saps? Ramon Grau, oficial... Oficial? Oficial de què? Qui penses que ets? La Lady Gaga? Bueno, prou. Què és el millor de la teva vida actualment? Escolta. No ho sé. Uf. La meva nòvia. Sí. Resposta correcta! La meva Cling, nòvia. que entra la Luara. Bueno, taran! Sí. És que... sí, la meva nòvia, diria. Sí, i el que ella implica, i les bestioles. És que... va haver un tio, que tu coneixes bé, que en un aniversari meu, terrible, en el qual li vaig dir a una exnòvia meva una cosa personal nostra just abans d'entrar i va ser un sopar terrible. Terrible. És veritat. A més, et vam regalar un quadre d'ella despullada, Sí, Desafortunat. aquell quadre d'ella despullada, que ja no existeix. però existeix al Marc, És un marc bonic perquè et vam perquè vaig escriure treure coses. i em van escriure coses. I aquest tio em va escriure perquè espero que d'aquí molts anys estiguis a la muntanya, tranquil, amb les teves coses, no sé què, no sé quantos. Era un tio que conec molt bé o no? Sí. Ah, vale. I això és el que estic fent realment ara. Estic a la muntanya, desconnectat, superben acompanyat, amb projectes nous. Tenia moltes ganes aquest any de fer una cosa en directe, en format com... Jo al principi volia fer monòleg o stand-up i amb ella ho he fet com, tio, en un circo, saps? I jo fotent-me allà, disfressat, que no em pensava que ho pogués fer mai, però super, saps? Super... confiat amb el que estic fent i penso que hem fet un show de puta mare amb la Lu, al Brins de Safrà, que la gent que ha vingut ha quedat contentíssima. Boníssim l'arròs que fan. I això ho he fet gràcies a ella, saps? Vull dir, he tingut l'oportunitat de fer això. Llenço ganivets en un escenari, saps el que et vull dir? Sí. Què més pots demanar? Res. La meva mare està orgullosa. Ara veu tots aquests mobles rebentats a la meva habitació. Diu, Algo- a algun lloc s'anava. Sí. Està molt bé aquesta resposta. Vale. Què és el pitjor de la teva vida, actualment? És l'última, eh? Sí, doncs és l'última pregunta total. Bueno, llavors fem una conclusió, no? No, o sigui, si vol, responc. Mm. Lo pitjor de la meva vida és que jo crec que la gent que és com nosaltres, que té tanta sort, saps? Perquè jo és que quan hi penso se'm posen els pèls de punta, perquè tot m'ha anat bé a la vida. O sigui, jo tinc tots els privilegis que puc arribar a tenir, tots. Tens una mica de conscietat? No, o sigui, literalment el meu únic enemic sóc jo. Quan tot et va tan bé, el teu únic problema sempre ets tu, saps? Uau. I llavors el meu únic problema sóc jo i les meves expectatives també, però les meves no són mai professionals, sempre són personals. Llavors jo, per mi tot és molt complicat perquè tot és molt intens en el meu cap, perquè tot té molt més significat i perquè tot ho penso massa, amb les persones i amb les relacions humanes sobretot. Llavors res és fàcil i jo no em puc enamorar i estar tranquil·la enamorant-me. I a més, per exemple, i la meva vida... O sigui, també em passen moltes coses perquè estic exposada a moltes situacions i llavors tot se m'ajunta molt. Ara estic superant un desamor i al mateix temps estic molt enamorada d'una altra persona. Llavors és com que tot realment es complica molt, saps? Perquè tota la meva vida i totes les meves gestions emocionals se'm fan molt difícils. Llavors jo sóc el meu pitjor enemic en aquest sentit i sóc el pitjor de la meva vida. Però estic treballant en això. I què tal? I què el Bar Malaya? Molt bé. Té una directora, m'han dit que està boníssima. Està boníssima, sóc jo. Estic contenta per lo del Bar Malaya. Més que res perquè és un producte que potser... O sigui, que no és el que més em motiva de la vida i no és el que més jo voldria fer, però penso que ha d'existir. Llavors, I que com tu penso passes ha d'existir bé. I ningú ho està fent, doncs ho faig Tu passes bé. M'ho passo bé. Jo com a podcast, si això estigués a Barcelona, estaria fent la competència del Bar Malaya. Perquè, vull dir, anar amb els teus col·legues a un lloc, a passar-t'ho bé mentre estàs panent alguna cosa, i és el millor que es pot fer, entretenir-te mentre fas un contingut. Em sembla guai, convideu-me. Vaig venir la temporada passada. Et convidarem. Vaig venir la temporada passada, no vaig fer malament. No ho vaig fer malament. I a més, com que aquesta temporada m'encarrego tot de... O sigui, en realitat estic molt contenta que a Malaya
estic agafant més responsabilitat, perquè fins ara només feia vídeos i ja està, que Déu-n'hi-do, perquè un vídeo a la setmana doncs, també és feina, però ara estic agafant més responsabilitat i en realitat estic contenta perquè crec que és un projecte que ha d'existir i m'agrada que hi ha... O sigui, a mi m'agrada quan faig jo les coses perquè allà em sento que estan més ben fetes. No per res, sinó perquè són com a mi m'agraden. Soc la nena que feia els treballs en grup sola, Al final són choices. literalment. I les ulleres? Això sí que és la millor decisió de la meva vida. Oh, no puc anar sense ulleres, no vull ara dir, no veig res. No vull dir qui t'ho havia dit, però En qui t'ho Joan havia porta dit. 5 anys dient-m'ho, en plan, puta. És que va ser fort quan et vas comprar, quan encara estàvem adolescents a Vic, que et vas comprar unes I les ulleres vaig perdre. i les vas perdre 2 dies després. I vaig dir, me la suda, sí, això és el més greu en realitat, perquè perdre-les, doncs vale, però vaig dir, me la suda. I S'ha llavors- passat una adolescència difícil. Ha estat difícil trobar-se a una mateixa. Pues s'ha fet. Bueno, molt bé, molt bon vídeo. 53 minuts gravats. Uala! Faré 2 parts o 3. Com ens passem? Oh no, faré un vídeo molt llarg i a xupar-la. Que ho miri qui vulgui, això és Sí. un contingut super de nínxol. Sí. Millor que no ho miri ningú, perquè s'han dit molt grosses. S'han dit grosses? No ho sé, a S'han mi dit com bé. com que no es pot dir res en aquest país. No es pot dir res. Com vaig insultar la Neusi, Ningú diu la veritat. Què Com- tal? Com va eh? anar? Es va enfadar? No ho sé, no sé ni si ho ha vist. Bé amb ella, vull dir-te. No, a mi... Que es pot discrepar, saps? Sí, jo, Ja està jo bé crec que que és es això. pugui dir, perquè- Jo no crec que digui res. L'Abraham em va dir, ui, quan et contesti la Neusi, em diu l'Abraham, potser se t'enfada el peio. Però Escolta, perquè l'Abraham és Catalunya. O sigui, jo l'Abraham és de les persones que més m'estimo del món, però té un problema molt greu, que és que no pot dir la veritat. Jo crec o sigui, que de la gent l'altre que s'ha dia vist va anar a el- una entrevista i va dir, no, és que clar, TV3 falta gent jove, i llavors el fill de puta ja estava cagat i va dir, però en realitat també està bé que hi hagi gent vella, ha d'estar compensat, que jo també ho penso, però és com, li costa... O sigui, ell no podria dir tot el que nosaltres hem dit aquí, li fa cosa, llavors, en aquest sentit és Catalunya perquè hi ha coses que no es poden dir i no es diuen ni punt. Llavors, per exemple, si nosaltres tenim una bona relació amb la Neusi perquè la tenim, ja no se li pot criticar res, encara que faci un tuit de puta merda, saps? Doncs pues no, està bé que tu puguis sortir 8.000 likes, odio aquest tuit de merda. 8.000 likes, Però perquè la gent no té opinió i posa... És que és un desenfrent. Jo tampoc és que tingui grans opinions, Però llavors, per això parlo de putes merdes i parlo de lo meu. I no fas I tuits. no opino de lo que penso que no sé. I no fas tuits. I no faig tuits. Mira que n'havies fet, Mira que se n'havien fet, però és que ja s'ha dit tot. Mm? Totes les coses importants que són visca la Taylor Swift ja s'han dit. Jo fa molt que no faig tuits. Perquè ja està. I Perquè la pandèmia ja no és tan forta com era. No, i en realitat, una vegada, quan em vaig buscar el Twitter i un noi que m'estava insultant va dir una cosa que és molt veritat, que era com, clar, és que la guarra aquesta de la Juliana Canet en realitat pot sortir de Twitter perquè té altres llocs on dir les coses. I és veritat. O sigui, jo tinc la ràdio pública, tinc el meu canal de YouTube, on em mira gent, tinc 1000 llocs on dir-ho. Això, Llavors, aquí pots pues és també dir veritat, coses. soc una privilegiada i no cal que estigui a Twitter fent tuits absurds perquè Jo ja la tinc 1000 llocs on dir-ho. Faig TikToks i ja està. Ja està. 4 hores al TikTok cada dia. Mira, Dits bojos, me'n vaig a dormir així. molt bé. Doncs són 2:45. Me'n vaig a la meva casa perquè he quedat per sopar amb dinar amb els meus pares. I tens també el nen a la tarda, de cangur. Que nena a la tarda. Molt bé. Ai! Adeu. Mac! Ciao, ciao. Mira quin fundido negro. Uau. Wow, Està guapíssim. yeah.